va dir que aquí no està, és que no se'n va anar. Els que porta cinturó. Ah, bueno, no, porta cinturó baix. No, és el paradís. Vale. Mucho más agradable. La tenim a diversos termes, ha sortit a la vila, ha sortit, no la diferència de l'Ajuntament. Ha de passar un camió una volta alçada perquè toqui. Mira l'escala, tu, agafa't l'escala perquè l'escala aquesta és perillosa, eh? No, aquesta escala no té problema, però si tira enrere va contra la farola. Agafa't l'escala. Fuerzas vivas instalando los carteles. Si no vaig amb una candidatura no poden anar. Bueno, aquí la que una mica això, no me vaig a la saló, però la saló que vaig a la Bueno, pues aquí tenim un candidat a alcalde que ell sol es posa les pancartes. Això si jo me lo guiso, jo me lo como. Però això que és de cara al públic o perquè... Perquè no hi ha ningú més. Perquè aquí, ai, no pujo a l'escala perquè aquest se m'ha ofert, perquè si no ni que pujo tot. Vaya. Això es Nueva Sociedad para el Pueblo, sí señor. És carrers Aquí el número no sé cuántos de la llista, artesanal, tu, artesanal. Y el número de la llista, el candidat a alcalde, És tot artesanal. que s'ho munta ell, s'ho guisa i s'ho menja, tot. Estem al carrer Llevant de Salou, una tarda encantadora, un municipi ple de cartells, tots posant cartells, el Faro de Salou, que va traient de tant en tant com van les coses, i aquí està l'energia d'una nova societat que sembla ser que té un missatge totalment diferent del que poden tenir vosaltres. No tenir Salou de sempre, eh? Sí, ho veig amb el cobet. Ui, bueno, tens alguna cosa a veure amb el de la barberia, amb el que... I tu ja ho és... Sí. Aquí tenim el futur del poble, Sí, ja, però bueno, és que jo també... encara que no ho sàpiguen i encara que els hi digui la gent gran, no s'ho acabin de creure. Estàs d'acord? Encara no ho creiem. Vinga, va, fota. Bueno, pues ya estem a Salou, aquí a una estació maravillosa, dones guapes, arbres verds, alguns africans, bicicletes, senyores amb maletes i el meu amic Antoni Barrau. Això és la memòria de veritat, Sí. la memòria de les persones. Sí, però res de dir, és que me van dir que era el no, m'ho ha contat fulano i m'ha explicat això i m'ha explicat Pues això. fíjate, ja tenim un reportatge de qui és Josep, ai Antoni, perdó, de què és Tortosa i jo me l'haig de baixar, que això és Salou, no? Segurament.
estar a tope esto, ¿no? Nada más para allí. I anem una hora abans, sí. I mira, la gent que va. Aquesta és la línia 9, on s'agafa el tren que va de Barcelona a Tortosa, o sigui, passant per Tarragona, Salou, PortAventura. When will this payday be, slave driver? When will this payday be? Tell us this hour. When will this payday be for these retired slaves? When will this payday be, Mr. Big Man? When will this payday be? When will this payday be for all these retired slaves? That's me. My poor father worked down here on this great plantation. Sure, he didn't get no pay for all their wasted days. Tell us now, when will this payday be, Mr. Slave Driver? When will this payday be? Tell us this hour. When will this payday be for all these retired slaves? Will this payday be Monday? Will this payday be Tuesday? Tell us now. Will this payday be Wednesday? Wednesday can be the working day. Can this payday be Thursday, Ben Johnson Day? Can it be Friday, the regular payday? Will it be Saturday, Saturday being Shoemaker's wife day? I want you to give me that, I want to know. When will this payday be, slave driver? When will this payday be? Oh, John. When will this payday be for these retired slaves? Tell us now. When will this payday be? You better give me that. When will this payday be? Tell us this hour. When will this payday be for these retired slaves? You beat my grandmother in the fields, rape her and call her a prostitute, fill the land with colored babies from a holocaust race. Where did it get in the church? When will this payday be? I'm asking. When will this payday be? But grandma said the tables turn. When will this payday be for these retired slaves? Not joke, not take back no talk. When will this payday be? Slave driver,
give me that.